he vingut a parlar d'un tema que no s'entén gaire bé de vegades. Tant és, tothom té la seva opinió al respecte. Si preguntes la gent la seva opinió, cadascú donarà la seva opinió al respecte. I jo intentaré ordenar una mica, classificar de què va tot això, quines són les possibles dimensions. La traducció funciona bé, pregunta del ponent, perquè no vull parlar massa ràpid, no, especialment com que dic que estic buscant que s'entengui aquest tema i el tema no ve precisament, l'entenament no ve precisament, o la comprensió no ve precisament per la rapidesa de parlar. Aquesta és la pregunta que em faré, doncs. La privatització millora l'educació? I veurem quines són les seves respostes, que tindran també l'oportunitat de donar les seves respostes. Per què és important aquest tema? Ho és perquè cada cop s'hi centren més les polítiques educatives. Els països que han portat les escoles només amb les autoritats públiques estan mirant ara aquest tema o estan fent alguns canvis. De fet, al final explicaré el que ha passat a Suècia pel que fa a aquest fenomen. Aquest fenomen també és promogut ara mateix pel Banc Mundial. I per què és això? Doncs si agafem els arguments senzills, simples, els defensors diuen que crea un sistema escolar més efectiu, perquè ara tens competència entre els estudiants, entre els alumnes, en primer lloc. I en segon lloc, es poden combinar millor els estudiants, els alumnes, amb les fortaleses que té cada escola, amb un sistema d'elecció com aquest. L'argument no és només que sigui més efectiu, sinó també que hi ha més igualtat. Per què? Doncs perquè moltes famílies, la majoria de famílies ara, poden escollir escola però només al seu barri, al seu districte, que això no és una veritable elecció. I amb aquesta mena de sistema es poden crear opcions o la possibilitat d'elegir escoles fora del barri, fora del districte. Els que s'hi oposen diuen que hi ha conseqüències que van molt més enllà d'aquestes afirmacions i que fins i tot aquestes afirmacions no tenen una bona base empírica. Malauradament sí que tenim algunes proves sobre aquests temes, no d'un país, sinó de força països de tot el món. I val a dir que la privatització educativa pot ser moltes coses. Pot ser finançament i propietat i operació privada d'escoles, com tenim als Estats Units. Als Estats Units el 10% dels nostres alumnes estan a escoles que no reben res del govern, que són completament privades pel que fa al seu finançament i operativa. També pot ser l'operació, l'explotació privada d'escoles del govern. Als Estats Units també una escola, el govern, per exemple, pot contractar a una empresa privada perquè porti una escola. Aleshores, el finançament va a una empresa privada. És un format diferent, doncs, un model diferent. I després, també, en altres casos, es pot fer servir finançament del govern per a escoles privades. Això és quan es dona el poder als pares, diguéssim, o es donen els fons directament mitjançant subvencions a les escoles privades per l'educació dels nens. Hi ha una tensió fonamental sempre que parlem d'aquest tema, i aquesta tensió sorgeix del fet que les escoles tenen fins tant públics com privats. El fi públic, l'objectiu públic, és que les escoles històricament s'han encarregat de promoure la participació cívica, un patrimoni històric i cultural, un conjunt comú de valors econòmics i polítics i un idioma comú, una llengua comuna. I cal reconèixer algunes excepcions. Sens dubte, la història d'Espanya en el darrer segle, la qüestió de què és una llengua comuna no s'ha decidit democràticament. Però també hi ha objectius fins privats de l'educació. Les famílies tenen el dret a determinar el desenvolupament individual dels seus infants. I què passa
El que passa amb l'educació de l'infant contribueix al seu benestar més endavant com a adult. Això són guanys, beneficis privats, particulars del nen que treu de l'educació. Podem dir, doncs, que hi ha un interès públic i un interès privat al voltant de l'educació. I aquest tercer punt també és important. Aquests interessos públics i privats no són completament compatibles i això s'ha de reconèixer des de bon començament. Els que simplement diuen que sí, que són completament compatibles, distorsionen la realitat o bé no estan dient tota la veritat. En certa manera, la forma, el format més interessant d'aquest debat va ser proposat per Milton Friedman, com molts sabran va ser un llibertari, economista als Estats Units, va morir fa uns 6 anys, 94 anys, i al seu llibre, Capitalisme i Llibertat, hi ha dues qüestions fonamentals sobre, dues preguntes fonamentals sobre l'educació. La primera, qui hauria de pagar? Nosaltres, com a famílies, o l'Estat, el govern, ho ha de pagar? I la resposta, la seva resposta era força interessant. Ell reconeix els beneficis socials o públics de l'educació per crear valors comuns necessaris per a la democràcia. I diu que, per tant, el govern ha de finançar un nivell bàsic d'educació perquè és absolutament necessària per tal de tenir, de gaudir d'un estat democràtic. També reconeix, també accepta, que una societat educada també augmenta la productivitat de tothom pel que fa a els alts nivells de tecnologia, de coneixement, i no només en el cas de la persona que es beneficia d'una educació addicional, sinó la societat en el seu conjunt se'n beneficia. Però després planteja una altra pregunta que és força diferent. Normalment la gent diu, bé, el govern paga l'educació i el govern és qui hauria d'operar, d'explotar les escoles. Però Friedman diu, esperem, per respondre a aquesta pregunta hem de demanar qui farà millor feina donant servei a la societat i les persones. Com que és liberal i el seu llibre més conegut es diu Capitalisme i Llibertat, ell diu que per la més gran eficiència del mercat per produir béns i serveis i per la llibertat de la gent per escollir, l'operació o les escoles haurien d'operar-se, haurien d'explotar-se per competència de mercat i no pels governs, o no pel monopoli de l'Estat, que diria ell. Hi ha qüestions sobre què vol dir això exactament, però l'Estat sempre és un monopoli per als liberals. I ell diu, com fem que el govern financi les escoles perquè la gent pugui escollir que hi hagi un mercat de competència, competència educativa per als alumnes? I la seva resposta és que donem al pare el poder d'un cupó, d'un certificat que dona dret al pare per la tutela, per la matrícula, en qualsevol escola que el pare esculli. I les escoles poden complir els requisits d'autorització per tenir alumnes i aquests requisits vindrien d'ensenyar els valors de la democràcia. És a dir, les escoles que ensenyin els valors de la democràcia serien aptes per competir pels alumnes. I aleshores aquests cupons es podrien bescanviar per part de les escoles que les donarien després a l'Estat per obtenir els fons. Cal afegir que no hi ha cap sistema de cupons d'aquest estil al món ara mateix que doni aquests certificats, aquests cupons. El que fan les escoles és sol·licitar i donar la comptabilitat del nombre d'alumnes que tenen i que compleixen els requisits i aleshores l'Estat els paga directament. És a dir, que el cupó seria una mena de símbol d'aquest sistema, un símbol del poder dels pares per decidir a quina escola volen portar els seus fills. I aquest mercat operaria competint pels alumnes amb aquests cupons, intentant donar programes atractius per atraure els alumnes. La competència de mercat s'utilitza per crear i garantir bones escoles. Les escoles que no poden atraure prou nombres d'alumnes no sobreviuen, és a dir, que les males escoles desapareixerien, s'evaporarien.
en aquest mercat de competència. On s'han fet servir aquests cupons educatius? Xile és l'exemple clàssic, sota el poder de Pinochet, va tenir molta influència de Friedman, estudiants de la Universitat de Chicago, en deien els Chicago Boys. Podria afegir alguna cosa al respecte, no ho faré perquè no tenim temps, però tenien un sistema nacional de cupons i l'han tingut durant 33 anys, és a dir, encara el tenen, és a dir, que tenim proves de què passa quan converteixes un sistema d'escoles públic en un sistema de mercat on les escoles públic poden seguir operant, i de fet a Xile les úniques escoles a les zones rurals, per exemple, són públiques, perquè no hi ha concentracions de població suficients perquè hi hagi competència, però també hi ha escoles privades, incloses les que tenen ànim de lucre, que poden competir també en aquest sistema. Suècia també és molt interessant, i diré algunes coses molt interessants al respecte, que ara s'estan debatent, de fet, a Suècia, en parlaré més cap al final, però Suècia ha funcionat des del 1992 amb aquests cupons educatius, bastant recent en comparació amb Xile, si més. I en comparació amb Holanda, Holanda ha tingut un sistema de tipus cupons des del 1917, quan es podia competir pels alumnes sempre que es complissin els requisits del que havia de ser una escola, pel que fa al personal, pel que fa a la normativa, la transparència, la responsabilitat, proves nacionals i pla d'estudis. Als Estats Units hem estat també experimentant amb els cupons a les zones locals. Milwaukee ha tingut un pla de cupons des del 1990 amb la participació de més de 20.000 alumnes, i Cleveland des del 1995. I després també s'han fet experiments, i no faig servir la paraula experiment perquè sí, això són experiments on realment s'han assignat aleatòriament als alumnes a cupons i d'altres no s'han assignat a cupons, i aleshores estudiem el que passa realment amb ells des del punt de vista educatiu. Hi ha problemes a l'hora d'avaluar aquesta mena de sistemes, i aquí podem enfocar tots els sistemes, però en particular els sistemes que tenen un component important de privatització. El primer és que, com saben, es tracta d'una qüestió molt ideològica i emocional. Molta gent, sense conèixer realment el sistema, parlaria ràpidament de si està a favor o està en contra. D'altra banda, l'opinió pública està desinformada, hi ha poca comprensió o informació útil, fins i tot als països i a les ciutats que tenen cupons educatius. Fan enquestes entre l'opinió pública sobre la seva visió, si estan a favor o en contra, i després pregunten com a truc que defineixin què és aquest sistema de cupons, i no ho poden fer, no ho saben fer, no ho saben, però responen a aquest llenguatge. I pel que fa a aquests plans de cupons, a més, no és que n'hi hagi un de sol, sinó que n'hi ha molts de possibles. Una de les coses que no s'entén bé és que quan avaluem l'educació no es tracta només d'avaluar la puntuació de l'informe PISA o les puntuacions en una comparativa internacional. Les escoles espera que facin molt, molt més que això, i haguessin de parlar de puntuacions en proves, no començaríem ni a parlar de complir els requisits democràtics i de funcionament que esperem de les escoles en els nostres tipus de societat. Per això faré servir aquest pla de cupons com a exemple. Però es plantegen les mateixes qüestions en qualsevol tipus de sistema educatiu. El primer és que el sistema de privatització i els cupons poden diferir profundament en el seu disseny i les conseqüències. Hi ha tres dimensions que s'han de tenir en compte. Per cert, jo només recordo tres coses de tot. Tinc cinc nens i han de portar el nom escrit perquè els pugui cridar pel nom, perquè només arribo a recordar tres coses com a molt. En aquest cas són aquestes tres dimensions: la financera, la normativa i la dels serveis de suport. I parlant d'aquests tres aspectes podem dir moltes coses sobre qualsevol sistema educatiu, fins i tot els que són completament públics del govern, sense que hi hagi cap mena de privatització. Pel que fa a la part financera,
ens preocupa la mida del cupó. La magnitud del cupó és baixa o és alta? Si és baixa, poques escoles competiran per aquests alumnes. Si és alt el valor, tindràs molta més competència. Serà un mercat molt més interessant des del punt de vista de les escoles que competeixen pels alumnes. En segon lloc, si es permeten quotes addicionals als pares, perquè pot haver-hi escoles que diguin nosaltres som escoles més cares, així que agafarem el cupó i a part li cobrarem més als pares. El pla de Friedman permetia això, permetia que les famílies gastessin tant com volguessin, a més dels cupons. Això té conseqüències també, perquè significa que les escoles segurament estaran estratificades o segregades per renda familiar. Però es podria tenir també el sistema oposat, un sistema en què hi hagi els anomenats cupons compensatoris que són més alts per a alumnes que en situació de pobresa o de procedència immigrant. Es podria designar quins són aquests alumnes en situació de risc o alumnes amb discapacitats, o pots tenir les dues coses. A Xile han començat en un sistema en què afegeixen un 50% més al cupó en el cas de nens que venen de famílies amb de renda baixa, però d'altra banda també les famílies poden afegir més al cupó si volen fer-ho així i tenen mitjans. I a part de la part financera, hi ha les regulacions, les normatives. Això canvia també a cada lloc. En primer lloc, l'escola ha d'acceptar tots els alumnes que ho sol·licitin o fer una loteria, si n'hi ha masses que ho demanen. Depèn de quin sistema parlem. En alguns casos, l'escola té dret a acceptar alguns estudiants o alumnes i a rebutjar-ne altres. I això té implicacions també, òbviament, per als alumnes en situació de pobresa que venen de minories ètniques, etc. Perquè normalment les escoles volen acceptar els alumnes que segurament tindran èxit i que no necessitaran recursos ni atenció addicional per arribar a aquest èxit. Després hi ha el currículum, el pla d'estudis. Hi ha uns requisits comuns i com d'importants són. A Holanda, per exemple, la majoria del currículum, del pla d'estudi, els nivells bàsics estan determinats per l'Estat i les escoles han de fer servir aquest currículum. En el cas de les avaluacions, les proves també, els exàmens, al final de l'any les escoles han de fer servir una prova, un examen estandarditzat per veure el progrés que han fet els alumnes. Després també les credencials personals, els professors han d'estar qualificats, amb quines qualificacions, i després també un punt que pot ser una mica contenciós, polèmic, el patrocini de les escoles. L'escola pot ser religiosa. A Holanda, per exemple, aquest sistema que tenen, que va començar el 1917, va començar per la lluita entre els protestants i els catòlics. Era una societat polaritzada on totes les institucions estaven separades i van pensar, no volem una escola comuna, donem llibertat d'elecció per resoldre el problema. Ara mateix la societat holandesa ja està molt secularitzada i aquests temes ja no són gaire importants a Holanda, però tenint en compte algunes de les qüestions religioses que s'han produït amb la immigració que ha vingut a Europa i als Estats Units i les implicacions que té això en termes de com seran les escoles, s'ha de tenir en compte. Després hi ha els serveis de suports. Bàsicament, l'elecció no funciona bé si no hi tens accés. Hi ha moltes àrees, en moltes zones, s'ha d'oferir transport perquè ja hi pugui haver elecció. Les bones decisions en un entorn de mercat són les decisions informades. Per això s'ha de donar informació precisa, exacta. Òbviament, les escoles donaran la seva propaganda, però no parlem d'aquesta mena d'informació. Intentem parlar de quelcom més objectiu. I després hi ha qüestions també d'adjudicació en cas de disputa. I ens podem preguntar com podem avaluar aquest sistema amb aquests tres elements, el finançament, la normativa i el servei de suport. Doncs en la nostra feina durant els darrers 15 anys hem fet servir quatre criteris principals
i no ens han dit que siguin dolents ni que siguin equivocats. És a dir, sembla que siguin força complets, tenint en compte la capacitat dels acadèmics per atacar-los i que no ho han fet. El primer seria la llibertat de triar, d'escollir, després els descriuré, després el que en diem l'eficiència productiva, el tercer és la igualtat, l'equitat, i el quart, la cohesió social. Són quatre criteris amb els quals podem avaluar qualsevol sistema educatiu, ja sigui de cupons o d'altres formes de privatització, o un sistema públic del govern. La llibertat d'elecció és un dret que habitualment donem als pares perquè passin els seus fills, les seves creences religioses, els seus valors, les seves perspectives polítiques, i això se'ls permetria escollir una escola que reflectiria aquesta mena de preferències. L'eficiència productiva es refereix a maximitzar l'eficàcia dels recursos que fem servir per a l'educació. També és molt important. Sabem que aquí mateix hi ha hagut, per exemple, retallades molt importants en els pressupostos assignats al sistema escolar, a les escoles. I per això ens ha de preocupar maximitzar l'eficiència dels recursos. I després, si se'n poden obtenir més, doncs fer el mateix, seguir maximitzant l'eficàcia. Vull recordar-los que no parlem només de puntuacions d'exàmens, tot i que sigui, sembli això en el món modern. PISA 2012 sortirà a final d'aquest any i a La Vanguardia, El País, tots els diaris en parlaran, citaran els resultats, siguin els que siguin, durant els propers 3 o 4 mesos. En què es basen aquests resultats? Només en les puntuacions dels exàmens en 3 assignatures que mesura l'informe PISA amb nens de 15 anys. És a dir, només els nens de 15 anys, aquest és l'únic univers, l'únic grup d'edat que participa en l'avaluació PISA. Però hi ha també altres qüestions, les habilitats interpersonals i intrapersonals, els valors, les actituds. És a dir, que al fer l'avaluació d'un sistema educatiu i la seva eficiència productiva, cal anar més enllà que no pas les puntuacions de proves o exàmens. L'equitat, la igualtat, és una preocupació molt important en la nostra societat. La idea de donar justícia, l'accés a les oportunitats educatives, recursos i resultats per sexe, classe social, raça, origen lingüístic i ubicació geogràfica dels alumnes. No crec que calgui dir res més al respecte, perquè s'accepta de forma força generalitat, almenys en principi, potser de vegades no tant quan és el que jo vull pel meu nen. Això ja potser no té tant a veure amb aquesta igualtat amb els altres. Aquesta és la última, que s'ha convertit en una preocupació molt important aquí, la cohesió social. Preparar els joves per la participació cívica i democràtica, oferint-los una experiència educativa comuna amb respecte al currículum, els valors, la llengua i les orientacions institucionals, per tal que els alumnes de diferents contextos acceptin i donin suport a un conjunt comú d'arranjaments socials, polítics i econòmics que són fundacionals per a una societat democràtica estable. Vull recordar-los que ara mateix estan passant coses a Turquia on hi ha problemes importants amb aquest respecte. És a dir, que no és quelcom que estigui en l'esfera acadèmica només, és quelcom real. També ho va ser a Iugoslàvia. A Iugoslàvia les diferents províncies tenien els seus propis sistemes educatius separats. I els nens no eren educats d'una forma que fes que Iugoslàvia fos una societat. Això, doncs, ens ho hem de prendre molt seriosament. Vull comentar també, faré ràpidament perquè no tenim gaire temps, els plans de cupons, com deia, varien molt. Tenim el cupó pla del govern, que seria modest, gairebé sense gaire normativa, més enllà d'un currículum comú, les admissions són determinades per l'escola i no hi ha informació ni transport ofert pel govern. Després tenim el cas de Xile. A Xile
també les escoles privades poden escollir els alumnes, però han d'acceptar tots els... però les públiques han d'acceptar tots els alumnes que ho sol·licitin. Hi ha un cupó pla també per a cada nivell educatiu, però recentment s'ha fet un cert ajustament per a alumnes en situació de risc. Després hi ha un pla d'estudis, un currículum nacional i unes proves nacionals, molt diferent del pla Friedman. I després les escoles privades poden afegir quotes que són limitades però que han anat creixent amb el temps. A Holanda hi ha una subvenció plana per alumne, no es pot cobrar més, les escoles privades poden escollir els alumnes, les escoles públiques han d'acceptar tots els sol·licitants. També hi ha un finançament addicional per a immigrants i nens de famílies amb poca educació dels pares, però les escoles no poden lucrar-se, no poden tenir beneficis, i això està molt ben regulat. També hi ha conflictes i compromisos, perquè pots dir, doncs anem per aquests quatre objectius, la llibertat d'elecció, la cohesió social, però resulta que, per exemple, en serveis de suport com el transport, doncs tenen un cost elevat i redueixen els fons per a la instrucció, és a dir, l'eficiència productiva de l'educació. Un currículum comú i unes proves, uns exàmens comuns, milloren la cohesió social però redueixen l'elecció, perquè les escoles són més semblants les unes a les altres. La filantropia i les quotes dels pares augmenten el finançament per a alguns alumnes però redueixen la igualtat. Així doncs, l'objectiu ha de ser com aconseguir un equilibri. Quina mena de sistema volem crear o reformar per tal d'aconseguir un equilibri entre aquests quatre criteris. Què ens diu la recerca de la darrera dècada? En primer lloc, si mirem les proves de molts països diferents, de molts plans diferents, tots augmenten la llibertat d'elecció en relació a sistemes operats pel govern. És interessant que aquesta mena de competència fa que les escoles millorin el cas que millorin l'assoliment de l'escola, i això no s'ha vist, no s'ha trobat en realitat. De vegades els resultats són febles pel que fa a l'assoliment dels alumnes. El que sí que sabem és que la satisfacció dels pares és superior, és més alta, i això és part de la llibertat d'elecció. Als pares els agrada la idea de poder escollir l'escola a la qual enviaran els seus fills. També hi ha proves d'una major segregació i estratificació en totes aquestes situacions, a Xile, a Holanda, Nova Zelanda, Suècia. Els immigrants, per exemple, en tots aquests països, a les grans ciutats, estan més segregats del que trobem als Estats Units, a les ciutats nord-americanes, i allà estan segregats també. I em sembla que si mirem a Catalunya, a Espanya, trobaríem també molta segregació, sobretot del col·lectiu immigrant a les escoles. Hi ha poques proves, també poca evidència de que augmenti la cohesió social. És difícil recollir proves sobre la cohesió social perquè els dos efectes de l'educació i la cohesió social es noten, aquests efectes es noten a l'edat adulta, i per tant és molt difícil capturar-ho, analitzar-ho i fer una recerca. Com he dit abans, això ho faré ràpidament, la llibertat d'elecció sempre augmenta en aquesta mena de plans, com és d'esperar, i la magnitud depèn de la regulació, de la normativa. L'eficiència productiva, totes les proves que tenim es limita a les puntuacions, als resultats dels exàmens. No tenim res sobre els resultats no cognitius, i fins i tot alguns resultats cognitius, com la resolució de problemes, de vegades tampoc no la podem mesurar. Volem crear més emprenedors, més creativitat a la nostra societat. Aquestes proves, aquests exàmens, no mesuren aquests elements. Hi ha algunes proves que intenten fer-ho, però no són les que fan servir, sinó que són les que s'utilitzen sobretot per recerca. Els estudis solen ser bastant febles a l'hora d'ajustar per la selecció d'alumnes, és a dir, que atrauen diferents grups d'alumnes. I la qüestió és que si volem buscar una diferència en els resultats educatius, això es deuria a una diferència dels estudiants, dels alumnes, o una diferència del que poden oferir, del que poden fer les escoles. La majoria d'estudis això no ho separen gaire bé, ho intenten, però és molt complicat separar-ho. Per això veiem aquestes diferències. Potser hi ha
troballes més importants en el cas de l'equitat, de la igualtat. Hi ha una major estratificació, per exemple, per renda i per etnicitat, a Xile, a Holanda i a Suècia, on hi ha quotes addicionals de les escoles i que poden canviar, que poden ser més altes, perquè les escoles ho demanen. Veiem que allà els alumnes són sobretot de famílies de renda alta. Això no és sorprenent, òbviament. I les escoles, des d'un nivell superior socioeconòmic, també atrauen alumnes i directius amb millor qualificacions. És a dir, que no es tracta només de que la mida sigui més petita o que el pla d'estudi sigui més ampli, sinó que hi ha també una mena de flux natural de recursos humans envers escoles que tenen alumnes de capes socioeconòmiques més altes i que cobren quotes més elevades. Això està força establert, no sé si hi ha excepcions al respecte. Pel que fa a la cohesió social, tampoc tenim gaires proves, gaire evidència directa, però l'estratificació de la població porta a diferents experiències educatives. Sabem que els alumnes tenen un contacte limitat o nul amb alumnes d'altres rendes o contextos ètnics, i això encara és més extrem amb els sistemes en privatització. A Catalunya hi ha algunes qüestions interessants que es poden plantejar. Com afrontar la cohesió social? Si ets nacionalista, pots pensar que doncs, la cohesió social és Catalunya, el català, no només el llengua, sinó la llengua, sinó la cultura catalana. Cal plantejar-s'ho també en un sistema de privatització, perquè el motiu pel qual els immigrants potser no són tan catalans, no tenen el mateix context religiós, cultural, i podem dir per la forma com es comporten, pels barris que trien i altra mena d'afiliacions, que les escoles que tindrien en un sistema de privatització de lliure elecció serien força diferents del que podríem pensar quan pensem en les escoles catalanes. És a dir, que la qüestió de la cohesió social s'ha d'analitzar amb molt deteniment. Hi ha un nucli comú, que fins i tot la gent al País Basc o a Galícia o Madrid, en el seu sentit més ampli, acceptarien? Em sembla que la majoria de nosaltres segurament acceptaríem un cert conjunt de valors. La majoria de nosaltres no ens agraden les històries de corrupció, els xoriços, oi? És a dir, que hi ha un valor aquí en el qual tots estem d'acord. Tots som anticorrupció, tots volem honestedat i una certa ètica. Tots ho compartim, això. Per això aquesta qüestió, aquesta pregunta no és fàcil de respondre. Ni aquí ni enlloc, de fet. Quins principis es comparteixen? La implicació cívica, la participació econòmica en les economies locals i mundials, la honestedat i eficiència del govern. De fet, molts cops es tendeix a veure cada part del món, cada part d'aquest país, com a única, i això no és molt bo per la cohesió social. On s'ha de fer èmfasi, doncs? Bé, no diré res més al respecte. Ja veuen aquí la balança de la justícia entre l'elecció, l'eficiència productiva, la igualtat i la cohesió social, el que sigui per cada societat. Però s'ha de tenir en compte, perquè no hi ha cap sistema que pugui maximitzar totes aquestes dimensions sense que interfereixin en les altres. El context és important, també ho hem de tenir en compte. Europa, per exemple, té taxes de naixement, de natalitat molt baixes, indígenes molt baixes. Crec que aquí, per exemple, no s'arriba gairebé al nivell de repoblació natural entre la població indígena. És a dir, que veig que vulguem tenir molts pocs joves donant suport a moltíssima gent gran, la qual cosa, des del punt de vista aritmètic, és bàsicament impossible. Si no volem això, necessitem un influx d'immigrants. I l'influx d'immigrants fa, des del primer moment, que la igualtat i la cohesió social sigui un repte. I parlaré una mica de Suècia, ara al final, abans de les preguntes, parlaré una mica d'aquest cas. A Suècia, com he dit abans, tenen un sistema de cupons des del 92, es pot tenir una assignació plana,
tant si envies el nen a una escola pública o independent, com en diuen, a les privades, i moltes d'aquestes escoles independents són amb ànim de lucre. Les estatals, en realitat la majoria són religioses o tenen alguna mena d'orientació social, de missió social i no de lucre, però escoles, a Suècia sí que n'hi ha moltes que tenen molts beneficis. I en 20 anys ha passat d'un 1% d'escoles independents sense subvencions al 20% dels alumnes de les escoles independents, el que suposa un gran canvi. I a la ciutat d'Estocolm i altres de les grans ciutats, com Göteborg, doncs la meitat, fins i tot el 50% dels alumnes estan a les escoles independents. Això és interessant. Si mirem des del 92 PISA o TEMS, les puntuacions de matemàtiques i ciència internacionals han anat baixant de forma progressiva però clara a Suècia durant aquest període de temps. Exactament al contrari del que la gent que donava suport al mercat competitiu deia que milloraria. I els estudis sobre la igualtat també mostren una estratificació per classe social i per immigrants i una major desigualtat en els resultats dels exàmens, perquè no només mirem la mitjana dels resultats dels exàmens, sinó també la variabilitat, el rang, el ventall. I aquestes variants entre escoles, que se'n diuen, han canviat molt amb el temps. Les decisions polítiques, les relacions polítiques, he parlat d'equilibrar de tot això que hem parlat, de les decisions polítiques, etc. I amb això acabo. I vostè sap, com a economista, que normalment diem bé d'una banda i bé de l'altra banda, però jo puc no mirar cap a cap banda i respondre-ho. El context és molt i molt important, òbviament, però tinguem en compte això, per exemple. Dos països que tenen problemes molt importants pel que fa a l'augment de la desigualtat en les educacions són Suècia i Holanda. I si analitzem Suècia i Holanda, són països relativament igualitaris en la majoria de les altres dimensions. És a dir, que en cert sentit sempre ens agrada pensar que les escoles faran que la societat sigui més igualitària. Però aquí tenim dues societats relativament igualitàries on les escoles semblen anar en la direcció oposada. Aquest és un exemple, però em sembla que, com dic, el context és molt important i per això no puc donar una resposta a la pregunta inicial amb la que he començat sobre la privatització, perquè la resposta ha de venir de vosaltres, ha de venir de cada societat. La resposta ha de venir d'una situació dinàmica. I no només de crisis i de l'economia, sinó que dels canvis que passen a tot el món, del flux d'immigrants. Com podem resoldre aquest problema de la cohesió social quan les diferències semblen tan grans al començament? En certa manera, nosaltres als Estats Units tenim molta sort perquè som un país d'immigrants. No és quelcom que hagi passat recentment, ens preocupa, òbviament. Totes les generacions s'han preocupat per aquest tema, però el nostre context... Jo mateix soc immigrant, la meva família va anar als Estats Units fa 200 anys, però encara vinc d'una família immigrant. No he estat part de l'autèntica població indígena dels Estats Units fa 2.000 anys o 10.000 anys. Tots som immigrants, és a dir, que s'han de tenir en compte tots aquests elements a l'hora d'afrontar aquesta pregunta que plantejo. Sovint, quan cap noi arriba com a defensor, com a abogant per les coses. Jo vinc com a acadèmic en el següent sentit. M'agrada presentar quines són les qüestions, quins són els problemes i són vostès els que han de prendre les decisions pel que fa a aquesta balança que tenim. Com es defineix cada element? O potser tenen alguna altra dimensió que nosaltres no hem trobat o no hem tingut en compte. Però quan mirem
o sigui, el mirar tot l'escenari i deixar que prenguin la decisió, què vol dir això? Jo puc fer de carnoi també. No m'entusiasmen els cupons educatius i en els meus articles, diria de fa molts anys, potser soc una mica més gran de 52, tampoc no vull que ho descobreixin, però ja ho he dit en molts casos. He escrit en contra dels cupons i fins i tot he debatut amb Milton Friedman sobre aquest tema, em sembla que això està a internet. Quan va caure el bloc oriental, el bloc de l'est, li van donar un programa de televisió a Friedman per explicar que ell havia perdut aquesta caiguda i tenia una sèrie i una d'elles va ser sobre educació i, òbviament, publicitava aquest pla de cupons i hi havia, després de mitja hora hi havia mitja hora de debat i ell i jo vam estar debatent-ho. Simplement ho dic perquè sàpiguen on està el meu compromís. Però jo miro tot l'escenari i en països com el nostre no sóc entusiasta pel que fa als cupons. També em puc dir que la Real Acadèmia de Ciència de Suècia té un seminari de 2 dies al març. El van fer perquè estaven preocupats pel que demostraven les proves després de 20 anys del seu sistema i jo vaig anar allà també com a ponent principal i estaven tan alarmats pels resultats, per les proves, que aquell debat encara continua. Si algú de vostès parla suec, poden anar als diaris suecs i veuran, o a internet, veuran que se'n parla molt. Però per donar una mica, com a acadèmic, per donar l'altre costat, puc pensar d'algun lloc, algun context on els cupons podrien plantejar-se? La resposta és que sí. On? A les zones rurals i urbanes de la Índia, de Pakistan, de Bangladesh, puc donar tota una llista de llocs al sud asiàtic on existeix el següent. La següent situació, no hi ha prou llocs a les escoles, prou places a les escoles públiques per als pobres en aquests llocs. I parlo de l'educació bàsica, no parlo ni d'educació secundària ni de res per l'estil, d'educació primària. Fins i tot en segon lloc, els professors pertanyen al poder polític, al partit polític al poder i no han d'anar-hi. Hi ha un 40% d'absentisme en aquestes zones rurals, és a dir, gairebé un dia qualsevol, la meitat gairebé dels mestres no hi van. I què els passa? No res. Sempre que puguin seguir votant al partit, estaran protegits de qualsevol acomiadament o de qualsevol mesura disciplinària. És a dir, que no tenim ni places per als nens, ni a part els nens que sí que hi van, pateixen, perquè a més els professors expliquen coses sense sentit. Què vull dir amb això? Bé, els professors, els mestres, tenen uns salaris relativament baixos i una part important dels seus ingressos venen de fer tutories, de mentoritzar els alumnes després de classe i els caps de setmana i tenen uns incentius perquè tothom, tots els pares, saben que els alumnes no passaran els exàmens si no paguen aquestes quotes de tutoria que per a una família amb més d'un fill suposen més que el que seria qualsevol cupó a la Índia. És a dir, que jo miro això, la igualtat, i em pregunto, em dic, bé, això és molt important per mi. Què és millor? Un sistema com aquest, un sistema corromput d'escoles governamentals, d'escoles públiques que no canvia, que està dissenyat per aprofitar, per aprofitar-se dels nens, de fet. A part, els nens també els diuen que no cal ni que vagin a l'escola si després no poden fer aquesta tutoria amb els professors, perquè aquesta tutoria no és una U, sinó que és amb 30 alumnes i cada pare paga el 12% de la seva renda per nen per aquestes sessions de tutoria. I en l'esperit de la justícia crec que un sistema de cupons en què els pares poguessin sortir d'aquesta mena d'escoles i poguessin escollir en cas que el
nen no li anés bé o que els mestres expliquessin coses sense sentit o que hi hagués molt absentisme dels docents, em sembla que el sistema de cupons seria millor. I per què ho sé això? Perquè vam provar un sistema d'aquest estiu a Pakistan. Ara tenim 40.000 alumnes que funcionen amb aquest sistema, 40.000 alumnes que d'una altra manera no estarien escolaritzats o bé estarien en escoles on no rebrien l'educació amb les sessions normals per poder després aprovar els exàmens. És a dir, que hi ha un punt en cas de fer una passa enrere i mirar seriosament aquestes dimensions, mirar quins són els teus valors i prendre decisions en conseqüència. Hi ha excepcions, no als Estats Units i segurament tampoc a Europa Occidental, segurament tampoc als països de l'est d'Europa ara mateix, però altres llocs on jo sí que seria favorable als cupons, i vull dir, per començar. Pel que fa a l'elecció, ens hem d'acostumar a la idea que totes les solucions seran imperfectes. Sempre que tinguis conflictes, sempre que hi hagi compromisos entre aquests objectius i la forma d'assolir aquests objectius, intentar aconseguir més d'un, potser va en contra de l'altre, en detriment de l'altre, sempre hi haurà conflicte, sempre hi haurà tensió. Hi ha tensió entre els objectius públics de l'educació i els objectius privats de l'educació. I hem de viure amb això, ens hi hem d'acostumar a no arribar a una solució perfecta, però sí, més no, la solució millor que puguem aconseguir amb el que sabem. Hi ha algunes característiques comunes entre un pla de cupons i el sistema que hi ha aquí a Catalunya, per exemple. Però també hi ha diferències. Hi ha regulacions, normatives, hi ha diversos tipus de criteris amb els quals s'intenta que les escoles ensenyin coses que portin envers una certa cohesió social. Per això crec que és una combinació de coses, és a dir, està lluny d'un sistema pur de cupons, però també és força diferent d'un sistema pur d'escoles públiques basades en la igualtat. I una de les coses que trobo interessants, per cert, sobre l'elecció d'escola és això, que estudi rere estudi que s'han dut a terme per esbrinar quina informació tenen els pares sobre les escoles i com escullen, com trien les escoles, donen un resultat prou interessant. Mostra que bàsicament trien les escoles sobre la base de on envien altres famílies els nens. Poden ser escoles terribles pel que fa a l'educació, però la noció no diré cap nom, no em ficaré problemes, però si la Penelope envia els seus nens a aquella escola, ha de ser una escola bona. I els pares en parlen i van per allà i diuen on va el teu nen? Bé, va a aquella escola que és on l'envia també la Penélope. Això passa a tot arreu, a tot el món. Les escoles bones és on les bones famílies envien els seus nens. I aleshores les famílies no bones normalment no tenen molta elecció perquè no tenen els diners per pagar les coses extra en aquestes escoles, ja les requereixi l'escola directament o ja es requereixi perquè aquests nens que van a aquella escola necessiten materials extra o tenen altra mena d'experiències, d'activitats fora de l'escola que necessiten per tal d'encaixar en aquesta escola. És a dir, que aquest és un dels grans mites, en la meva opinió, sobre la tria d'escola, que la gent tria la millor escola per als seus fills perquè trien això basant-se bàsicament en qui més va a aquella escola, en les persones que van a aquella escola. I en molts casos això és purament simbòlic. Potser no seran amics els seus fills dels fills d'aquella gent important que va també a aquella escola, però després es passegen presumint. Als Estats Units, tots sabran qui és la Caroline Kennedy,
Caroline Kennedy, quan el seu fill van arribar a edat escolar, els mitjans estaven molt interessats en quina decisió prendria, si enviaria el seu fill al que se suposava que eren molt bones escoles de la seva comunitat, del seu barri, és a dir, les escoles catòliques locals també, que també estaven molt bé, es consideraven molt bones, doncs va resultar que va prendre la decisió d'enviar el seu fill a l'escola catòlica local. I l'any següent, les sol·licituds per a aquella escola es van multiplicar per 4. L'escola no va canviar, en absolut. Què va passar, doncs? És a dir, són coses per les quals, en les quals no tinc temps d'entretenir-me, potser, però són molt importants en qualsevol context particular. S'ha de pensar quin efecte té això sobre el sistema. També pel que fa a la pregunta de l'esquerra, la dreta, la veritat és que no he posat perquè estiguessin a l'esquerra o a la dreta, però és cert que l'elecció i l'eficiència productiva són arguments més de la dreta i la igualtat i la cohesió social són arguments més de la gent més d'esquerres, és cert. Però tot i així hi ha compromisos entre els 4 elements, és a dir, que no necessàriament han de ser aquestes dues parelles, simplement volia posar-ho tot aquí sobre la balança romana de forma que quedés bé, però volia també enfatitzar que quan analitzem els dissenys polítics, de vegades creus que pots millorar una cosa, però si ho mires bé, veus que potser has renunciat a alguna altra cosa i aleshores has de ponderar, has de prendre una decisió ponderada de quina de les dues és més important. I això és el que ens dediquem. Qualsevol que treballi amb l'educació i hagi de prendre bones decisions polítiques sempre s'adona que està constantment ponderant valors, sospesant valors i polítiques que esperem puguin crear un equilibri, aconseguir un equilibri. El dret a l'educació és un terme una mica confús de vegades, perquè el terme educació és molt ambigu, és molt vaga. Quan volem dir quins són els detalls, doncs el dret a l'educació vol dir el dret a l'escola o vol dir que l'educació ha de ser obligatòria durant un cert nombre d'anys, o quan diem el mateix per tothom, perquè em sembla una mica que la primera pregunta i l'última pregunta entren molt en conflicte. O vol dir la mateixa educació per a un nen amb discapacitat, comparat amb un nen que no en té, de discapacitat? La majoria de nosaltres estaríem d'acord que no, no realment, no vol dir això exactament. És a dir, que realment hem de plantejar-nos aquesta pregunta de què volem dir quan parlem d'una educació igualitària per a tothom. I quan arribem a aquest punt, quan el debat i el comentes, veuràs que potser no estem del tot d'acord, potser estem d'acord en alguns principis. Que els nens amb discapacitat mereixen alguna diferència en la seva educació que els que no tenen educació. Qui estaria d'acord amb això? Ara, mirar quines diferències exactament haurien de ser o quan estem disposats a invertir en això. I això em referia. Sempre tenim aquesta mena de tensions a dins de l'educació. No hi ha cap solució senzilla i no ho solucionarem amb paraules, tampoc. Tots estarem d'acord que cada nen té el dret fins i tot a una bona educació, o una educació magnífica. Però cal analitzar els detalls de què vol dir això i com oferir-ho. I passant als components, no cal fer servir exactament aquests, però sí que s'ha d'entrar en aquests detalls, d'una manera o d'una altra. Pel que fa a la pregunta de l'educació de 0 a 3 i la postsecundària. En general, aquesta distinció entre els objectius públics i privats dona per suposat que en els anys inicials de formació t'ha de preocupar sobretot la cohesió social i t'ha de preocupar la igualtat. Però la gent de 18, per exemple, edat universitària,
Aleshores, també les eleccions que han de prendre, les decisions basades en el que aprenen a la universitat, ningú no diríem que tothom que vagi a la universitat ha de sortir igual pel que es respecta a les oportunitats de treballar en una ocupació concreta, perquè reconeixem que hi ha diferències entre les persones pel que fa a l'esforç que han esmerçat, o les ganes, o les habilitats. Però la qüestió és si podem fer que la formació sigui justa, per tal que tothom tingui aquestes oportunitats. Aquesta pregunta no té una resposta fàcil. Una família, per exemple, que ve d'un altre origen lingüístic, no estarà en la mateixa posició d'oferir possibilitats. Però si comencem de 0 a 3, per exemple, parlant de la nostra preocupació sobre la cura prenatal o donar habilitats, ensenyar habilitats als pares perquè facin servir la llengua amb els nens, que els pares s'impliquin fins i tot també en aprendre la llengua generalitzada, una cosa que és molt important també aquí a Catalunya, per exemple. La idea és que alguna edat, sigui quina sigui, i de fet això està a les lleis, perquè per això hem dit educació obligatòria. De forma implícita el que estem dient és que al final d'aquesta educació obligatòria els individus haurien de tenir oportunitats de seguir els seus camins, de prendre les seves decisions sobre si volen continuar, amb quina mena d'educació, etc. Com l'educació continuada, però volem que les oportunitats hi siguin, encara que ja no sigui obligatori. I pel que fa a l'última qüestió sobre el debat a Catalunya, en primer lloc, no faria servir Iugoslàvia com a exemple per a Espanya. Iugoslàvia és, va ser, encara dic és perquè sóc molt vell, però era un país molt modern. Va sorgir de la caiguda de l'Imperi Otomà. Per mi estem parlant de menys d'un segle enrere. I després es va unir molt, amb molt de poder, després de la Segona Guerra Mundial, amb l'ajuda de la Unió Soviètica, però la història no és la mateixa que la història d'Espanya. Hi ha paral·lelismes, òbviament. Els catalans tenen una llarga història, els bascos ni tan sols sabem quan van arribar i no parlen res que s'assembli ni a l'hongarès ni al finès, això és un mite. El gallec en sabem alguna cosa més, però totes són civilitzacions antigues i les comparem amb Iugoslàvia. I no van tenir un llarg període de temps per fusionar-se com a nació, se'ls va obligar a ser nació. Es pot dir que el mateix passés amb Espanya, però va ser durant un període històric molt més llarg que va portar a la situació actual. Per això, quan mirem els regionalismes, les autonomies, les diferències lingüístiques, podem fer algun paral·lelisme amb Iugoslàvia, però no en general. També hi ha diferències molt més grans pel que fa a la religió. Allà hi havia zones catòliques romanes, d'altres catòliques ortodoxes i d'altres islàmiques, arran de les invasions musulmanes a l'edat mitjana. Això creava un escenari força diferent. Parlant més en concret sobre Espanya en l'actualitat, alguns no els agradarà sentir-ho, però després d'haver viscut junts durant tant de temps, encara que sigui en oposició, hi ha moltes més coses en comú dins d'Espanya de les que podríem acceptar. I amb els moviments nacionalistes la tendència és enfatitzar les diferències, i n'hi ha de diferències, mai no diria que no n'hi ha, però també hi ha similituds. N'he esmentat alguna. A tothom els agraden els xoriços dels bancs? No ho crec, oi? És un exemple molt lleig, òbviament, però el tema és que tenim valors que compartim.
I si en féssim una llista, seria una llista molt llarga. I no només a dins d'Espanya, sinó a tot Europa. O fins i tot amb el meu país, amb els Estats Units, ja saben, el salvatge oest. També compartim moltes coses. També volem aquesta cohesió social, que l'abracin els nostres infants. Pensem que és molt important per per un país democràtic. Per això m'agrada el que deia abans, que el context és important i cal tenir en compte el context. Com podem resoldre el tema de la cohesió social als Estats Units? Ho hem fet d'una certa manera i no sóc un gran aficionat de Texas. Potser algú ho és, jo no ho sóc, no ho sóc pas, però sí comparteixo algunes coses i la meva educació, jo vaig educar a New Jersey, comparteix algunes coses amb els infants que van a escola a Texas i d'altres que no. Per exemple, a nosaltres mai no ens van dir que les armes eren bones, que calia una cultura de les armes, però a Texas, en canvi, això està integrat, incrustat a la cultura, a les escoles, arreu. La idea, doncs, és que quines són les coses que són importants per a la cohesió social des del punt de vista regional i quines són les coses que compartim, fins i tot amb una perspectiva mundial. És a dir, no només amb la resta del país o amb la resta d'Europa, sinó en termes del món democràtic i productiu i bo per al desenvolupament humà i bon per als éssers humans, que va de la mà d'un medi sostenible. No crec que ens poguéssim barallar, per exemple, amb Texas, si Texas expliqués als seus nens com tractar l'ecologia de manera diferent. I no crec que aquesta sigui tampoc la qüestió principal entre Catalunya i Madrid. Per això el que hem de fer és mirar això, plantejar-nos aquesta pregunta i veure què és el que compartim, què és el que ens fa únics. Als Estats Units, tots els nostres sistemes educatius són independents del govern nacional. Tenim 50 sistemes educatius estatals i la Constitució sobre educació no existeix a nivell federal, només existeix a nivell estatal, que tenim el dret constitucional a l'educació. Això només existeix, com dic, a nivell de l'Estat, en les constitucions dels Estats. I es pot dir que tots els Estats tenen un sistema educatiu diferent, però resulta que, de facto, quan ho analitzes, hi ha moltes similituds pel que fa a aquestes qüestions, a qüestions de cohesió social. I també hi ha algunes diferències. Les armes seria una de les que més em preocupa a mi, esclar. És a dir, que són coses que val la pena parlar i comentar, i dit això, gràcies a tothom.